Han detingut tres menors que fa 8 dies que havien fugit del centre d'Espinaret, a Palma. Es varen escapar després d'agredir un vigilant de seguretat i provocar-li lesions greus. Varen ser localitzats en poques hores, de diferència, a tres indrets diferents de la ciutat. Un al carrer d'Aragó, un altre a General Riera i el tercer a la barriada de Verge de Lluc. Tots han tornat a ingressar al centre. Ara, la Policia Nacional investiga si durant aquesta setmana han comès algun delicte.